de la CUP o del grup mixt. Llavors té de nou la paraula el grup proposant per posicionar-se sobre les esmenes. El grup de Junts, el diputat Salvador Vergé, per un temps de 2 minuts. Molt bé, doncs gràcies, vicepresidenta. Pel que fa a les esmenes, agrair-les totes. L'esmena que s'ha presentat Esquerra Republicana, en efecte, parlava del model de pagesia catalana, l'hem acceptat. Parlava també de recollir, que es va aprovar en una moció seva al ple, així és, que el Parlament es posicionava en contra del text actual del Mercosur i, per tant, ho hem volgut recollir. Nosaltres, el motiu pel qual presentem aquesta proposta de resolució és perquè aporta respecte a la seva moció no només els aspectes qualitatius, sinó, com he explicat abans, el fet que si són productes que ja en tenim aquí a la Unió Europea o ja ens els podem produir, tampoc puguin estar en les condicions de zero aranzels per no crear aquesta competència deslleial. I pel que fa, senyora Neus Comas, diputada del PSC, a l'esmena que vostès ens han presentat, no l'hem pogut acceptar. Miri, nosaltres a casa també som ramaders. Vostè deia que són ramaders, nosaltres a casa també ho som. I em diu vostè que el seu col·lectiu de ramaderes.cat, si ho he entès bé, són favorables al Mercosur. Jo ara aquesta estona, mentre els altres grups parlaven, he intentat buscar si hi havia algun comunicat, no l'he trobat. En tot cas ja me'l farà arribar perquè m'estranya, no dic que no pugui ser. En qualsevol cas sí que jo a l'altre costat de la balança li diria que tots els sindicats, Unió de Pagesos, JARC, Assaja, Revolta Pagesa, Gremi de la Pagesia, l'Associació Catalana de Productors de Carn de Vacú, Asoprovac, totes les associacions, totes les entitats ramaderes i agrícoles que conec al nostre país i més enllà estan radicalment en contra que ratifiqui aquest tractat de lliure comerç del Mercosur. Per tant, diguem-ne, vostè té una opinió una mica a banda del que és el corrent majoritari, que alguna cosa hi deuen entendre totes aquestes associacions quan es posicionen així. Vostè en la seva esmena pretenia que l'acceptéssim dient aprovem, ratifiquem el tractat de lliure comerç amb el text que té en aquest moment i després ja vetllarem perquè no afecti els pagesos. Doncs no. És substancialment diferent el que nosaltres estem proposant. Nosaltres el que diem és vetllem ara perquè el text protegeixi la pagesia i després ja l'aprovarem. Renegociem aquest text, que és com es fan les coses. Tornant a casa, l'avi de casa en pau descansi, l'avi Bernat sempre em deia mira, si vols seguir sent amic, fes tractes d'enemic. Vol dir, no deixis les coses, després ja ens entendrem i que no estiguin prou lligades. No, tu els tractes els has de lligar pensant que les coses un dia poden anar malament. I així d'aquesta manera, perdoni, vicepresidenta, no tindràs problemes. Per tant, el que haurien de fer és sumar-se a la nostra proposta i no pas pretendre que després les coses ja les vetllarem. Gràcies.